El Servei Català d'Olot Garrotxa i la llibreria El Drac han unit esforços per crear el Club de Lectura Virtual Parlem de Llegir. Eloi Domínguez, del Servei Català, ens ha explicat d'on ha sorgit la idea i com s'estructura el blog. Des del Servei de Català d'Olot ja fa temps que fem grups de lectura, però sobretot adreçats als nostres alumnes, als alumnes dels cursos de català per adults. Com a novetat i com a qüestió important, aquest any, arran d'un acord de col·laboració signat amb la llibreria Drac, aquests grups de lectura que es feien, vam decidir fer-los en el marc de la llibreria, no en el marc d'una aula o d'una institució més acadèmica, com són les nostres aules o els nostres cursos. Precisament arran d'aquesta col·laboració i d'aquests grups de lectura vam decidir que seria interessant poder obrir com una espècie de club de lectura virtual, no només per als alumnes dels cursos de català per adults, sinó per tota la població interessada. Què hi trobaran en aquest blog? Com us deia, primer de tot hi trobaran unes recomanacions dividides en dos grups, que després us explicarà la Irene. Després també hi trobaran una agenda d'activitats, en què hi ha activitats relacionades amb la lectura, no només a Olot, sinó a d'altres llocs de les comarques gironines. En el blog hi ha la possibilitat de fer comentaris. Precisament aquesta és la idea, que la gent a partir de les recomanacions, qui vulgui, pugui fer-hi comentaris o pugui fer-hi aportacions que es dinamitzen des del Servei de Català. L'Irene Bonet, de la llibreria El Drac, que gestionarà la pàgina, ha detallat com han dividit el blog en dos grups, per als que comencen a llegir i per als que ja hi tenen l'hàbit. El grup de lectors que comencen seria destinat en primer nivell en els alumnes que han fet elemental o que comencen intermedi, però és aplicable a tots els adults, que en aquest sentit que els costa llegir, que han llegit llibres en castellà però no en català, o no han llegit gaires en català, i llavors per tant busquem un tipus de llibres que són senzills, que són d'un vocabulari també bastant senzill, no són gaire gruixuts, la comprensió lectora també és bastant fàcil, llavors intentem que siguin llibres que no els espantin i que els animin a continuar amb la lectura que ja hagin pogut començar. I llavors el segon grup és el Bons Lectors, que són llibres que ja anem recomanant, que jo recomano diàriament a la llibreria, són gent que ja està acostumada a llegir. Una eina molt interessant que permetrà establir un diàleg a tots els interessats en la lectura, tant si ja estan introduïts en l'hàbit com si tenen la intenció de començar des de zero. Felicitem els fundadors de la iniciativa, que ben segur tindrà molt d'èxit en la nostra comarca.